En ma terra del Vallès, tres turons fan una serra, quatre pins, un bosc espès, cinc quarteres, massa terra. Com al Vallès no hi ha res. Som jo i l'Àngela que gestionem la masia La Muntada. La portem, jo sobretot estic en temes de camp i l'Àngela està sobretot en temes comunicatius, no? Des dels Facebooks i aquestes xarxes socials que avui dia són necessàries. Llavors, a nivell de camp, per una banda, hi ha dos temes, no? Per una banda, totes les feines de camp jo sol no les puc assumir, no? I per l'altra, tampoc en aquest equipament de Diputació de Barcelona era molt difícil o pràcticament impossible ficar un celler. A part de que econòmicament tampoc ens seria rentable, són 3 hectàrees i mitja de vinya només, no? Llavors, l'opció meva era, per una banda, jo tinc molt interès i sempre he treballat molt en temes d'educació social i d'integració social. Llavors conec l'Olivera i és quan els proposo d'associar-se amb mi. De fet, quan jo em presento al concurs, ja em presento dient jo, si guanyo aquest concurs per gestionar aquestes vinyes, ho faré acompanyat de l'Olivera. L'Olivera, doncs, tenim una brigada de nois amb el seu monitor que venen un parell de cops a la setmana aproximadament, treballen amb mi el que és el tema de camp, i per l'altra banda, el raïm que en surt d'aquí se'n va en el seu celler. Ells fan el celler, fan la feina de celler, és a dir, elaboren el seu vi, el viquet, que llavors es torna a La Muntada i des d'aquí es comercialitza.